No, l'òpera no el poden comprovar. M'ha semblat tan divertit per nens com per adults. Espero que l'any que ve torni a estar aquí perquè ho ha fet molt bé. Genial, molt i molt bé, molt divertit i ho sap fer de conya, molt bé. I no us perdeu el Festival Còmic de Figueres. I jo? Ei, perdona, podries fer unes preguntes. Què li ha semblat l'espectacle? Una puta mierda. Molt bé, molt divertit. Sí. Ha estat molt divertit. Feia molt temps que no rèiem tant. Que he vingut aquí de casualitat, jo no el coneixia i la veritat que m'ho he passat molt bé, molt bé, molt bé. M'ha agradat moltíssim. Perquè els meus amics diuen que sí, que surt per la tele, però que jo no l'havia vist mai. I m'ha encantat. T'ho juro que m'ha encantat. Bueno, m'he aixecat i tot, perquè la veritat que val la pena, I bueno, està molt bé que se'n foti dels grandasarros aquests que diu que són els que ens manen. Ja feia temps que el volia veure i a Barcelona és difícil i he rigut molt. M'agrada tot, és que no pares de riure tota l'estona. Bé, a nosaltres el Festival Còmic de Figueres ens ha encantat i això del i ara què no està malament. Jo crec que aquests dos nois poden anar fent coses. Jo crec que se'n sortiran, sí, alguna faran. Un espectacle que diu i ara què, un tal Pep Plaza i el Miquel Tejada? Sí. Miquel Tejada. Sí. Però res, vull dir que el que queda, i ara què, exacte, i ara què, però el que queda de festival que no s'ho perdi ningú perquè és extraordinari. Fantàstic.